És una mica difícil de respondre aquesta pregunta perquè sí que amb el grup d'Olot hem anat fent coses, vam tenir-hi contacte per les eleccions que ens van ajudar amb la campanya, però després no va seguir gaire de prop. A veure, és una cosa una mica abstracta i no tinc gaire la solució, sinó la inquietud, i és una mica intentar trobar els mecanismes perquè la gent prengui consciència de en quin bàndol està com ens hem d'unir tots plegats per intentar millorar les coses, no? Que vas als sopars i la gent, en comptes de dir que ens estan traient drets, diuen, no, per què jo no tinc aquests drets i els funcionaris sí, o no sé qui sí, no? Que una mica una cosa que provoca la crisi és aquest caïnisme que a mi em preocupa, i hauríem de veure una mica com recuperar aquesta consciència de en quin bàndol estem i que hem de lluitar una mica tots junts.